Els dies 25 i 26 d'abril s'han efectuat els Jocs Escolars de la Ribera d'Ebre que es desenvolupen al Camp Municipal d'Esports d'Ascó i que estan organitzats pel Consell Esportiu de la Comarca. Durant els dos dies, el Camp Municipal d'Esports i la seva pista d'atletisme va acollir diferents alumnes que estan escolaritzats als centres de la Ribera d'Ebre per conformar el certamen organitzat pel Consell Esportiu de la Comarca que pretén fer participar a tots els xiquets i xiquetes en uns jocs que es desenvolupen en atletisme, salts de llargada, llançament de pes, llançament de disc, tanques i velocitat i que finalment classifiquen els tres finalistes per guardonar-los en el lliurament de medalles en categoria de masculí i femení. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Ascó.